Hola de nou, benvingudes i benvinguts a aquest últim capítol cap a unes masculinitats igualitàries. En aquest intentarem ahondar en quines són les pautes o recomanacions a seguir per aprofundir-nos en aquesta masculinitat positiva, igualitària i que ens farà al fi i al cap avançar com a persones. En primer lloc, hem comentat en capítols anteriors l'afectivitat, expressar les emocions, que hi hagi una bona comunicació i sobretot així entra en joc l'amor romàntic, aquest model d'amor que ens han venut des de la infància, que al fi i al cap el que més promou són relacions de dependència, d'aïllament, de control, de gelosia. Sobretot el tema de la gelosia està molt present actualment en relacions de parella joves i és important tractar-ho i veure que no és una cosa positiva ni bona ni per a xics ni per a xiques. Aleshores, és important no trencar amb aquest mandat d'amor o d'afecte que ens venen i començar a parlar d'altres tipus de relacions o de vincles. Després, un poc lligat també a l'afectivitat, ens trobem amb una sexualitat igualitària. És important el distingir entre el desig i el rebuig, o quan parlem de consentiment, perquè moltes vegades quan parlem de consentiment, si ens parem a pensar, és un concepte més bé passiu, perquè estem com acceptant o permetent una acció, però realment seria molt millor parlar de desig, d'una cosa que desitgem activament, que volem, que hi ha un feedback, una retroalimentació activa per ambdues parts. Aleshores, parlem de desig per aquesta banda i parlem de rebuig, de saber identificar que hem sentit moltes vegades el no és no, o si no hi ha un no explícit, però sí que veiem que l'altra persona no està receptiva o no ens dona aquest feedback que esperem, en aquest moment hem de saber parar també. I sobretot el més important en aquest sentit és que ambdues persones gaudisquen, que hi hagi un plaer mutu, que és la clau de la sexualitat. La sexualitat al fi i al cap no és patix, sinó que es gaudeix. Després, d'una altra banda, sobretot fonamental el respecte a la llibertat, a l'espai de cada persona, perquè moltes vegades quan entrem en una relació de parella ens oblidem que teníem amics, amigues, de la nostra família. És important mantenir aquests vincles i que estiguen al teu costat tant si tens una relació de parella com si no. No ha de ser una cosa independent de l'altra. Després, també molt important, quan parlem de corresponsabilitat. Què entenem per corresponsabilitat? És aquesta distribució equilibrada, igualitària, en quant a responsabilitats tant de la llar com de la vida en general, per allò que comentàvem que tradicionalment aquest paper s'ha atribuït a les dones i és important començar a trencar amb això i prendre part per a totes aquestes tasques i responsabilitats de la llar, que al fi i al cap és cosa de les persones que conviuen, el prendre iniciativa, si hi ha que fer alguna cosa, si hi ha que posar alguna llevadora, si hi ha que anar a comprar. És important, sobretot també per a la conciliació, tant de la vida personal com de la familiar i laboral. Sobretot també per a promoure l'autonomia, que comentàvem en capítols anteriors, és importantíssim que en aquest cas els xics també tingueu aquesta autonomia per poder desenvolupar-vos com a persones en tots els sentits. I al fi i al cap el prendre un compromís amb la igualtat, el tindre aquesta reivindicació sobre els drets de les dones, que encara hi ha moltes coses que hem avançat en molts aspectes però continuen havent certes desigualtats, com pot ser la bretxa salarial o el tema de conciliació que estem comentant, l'absència de responsabilitats per part dels homes en quant a la cura o la llar, i sobretot també el manifestar obertament que volem la llibertat de les dones i que es vol combatre tot tipus de violències masclistes. Al fi i al cap és important el que comentava en anteriors capítols, aquestes referències que hi ha actualment, intentar combatre-les amb referències positives. Així teniu alguns exemples
com segurament haveu sentit a Roy Galán o a Octavio Salazar, que teniu alguns llibres i si no també el podeu trobar en xarxes socials. Són bons exemples dels que podeu trobar en xarxes socials o als seus llibres. I bé, com a missatge final diria que la igualtat és la clau per a viure en llibertat, tant per a homes com per a dones. És molt alliberador el desprendre's d'aixòs rols i d'aixòs estereotips sexistes i tradicionals i començar a viure realment cadascú com vulga. Doncs en aquest capítol posem fi a l'acció formativa, a la píndola formativa de masculinitats igualitàries i us convidem a seguir amb nosaltres amb la píndola d'educació afectiu-sexual. Ens acompanyaràs?